estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi. Una qüestió que anem a tocar de plena actualitat, com és l'inici de la vacunació massiva a la nostra ciutat. Anem a tocar una qüestió relacionada amb sanitat important, com és aquesta pandèmia sanitària. Antes, evidentment, és necessari eh, fer referència a l'espai en què estem, l'edifici de foment, que una vegada més amablement s'ha obert les seues portes per poder celebrar aquest acte sense un tipus de, de pressió i, sobretot, en les mesures sanitàries necessàries. Iniciem la presentació, com sempre, amb els companys, amb els contertulis que ens acompanyen. Iniciem la presentació precisament amb Vicent Gregori, i, com bé saben els nostres televidents, els nostres oients, és representant del Partit Popular, regidor de l'Ajuntament de Gandia, Vicent Gregori. Eh, com tal, estem benvinguts una vegada més a ser l'anàlisi. Gràcies per convidar-nos. También conté en la inestimable ayuda para poder comentar eh, todas estas cuestiones en la rechidora de, de Sanidad de Gandía, en Liduvina Gil, representante también del Partido Socialista, Ayuntamiento de Gandía. Lidubina, gracias por estar una Navegada más en los Altres. Muchas gracias, somos Altres. Uh -huh. Conté también en la presencia del vicealcalde de Gandía, en Papa Landete, representante de Compromís Mes Gandía Unida. Eh, Josep, gracias por acompañarnos y estar una Navegada más en los Altres. Gracias por convidarme. Fetes les presentacions, com comentàvem a l'inici del, del programa, eh, arrenquem amb la eh, vacunació massiva a la nostra ciutat, igual que la resta de l'estat espanyol està incrementant eh, les vacunacions l'administració de, de dosis. És important que centrem la qüestió abans en aquest anunci que realitzava precisament fa unes hores el, el president de govern Pedro Sánchez, que comentava que el 9 de maig en principi, i si és el que tots esperem, no passa ninguna cosa més extraordinària, que ja una pandèmia és prou de si extraordinària, eh, si no passa res més extraordinari, el dia 9 de maig finalitza l'estat de I, evidentment, és qüestió també de comentaris a última hora. Vicent, sobretot, eh, aquests eh, últims esdeveniments, el president de govern dient que s'ha acabat l'estat de l'arma, això ens deixa en una mena d'impàs. Com veieu la qüestió des del Partit Popular, Vicent? A veure, al fi i cap és un anunci perquè no, no sabem, per desgràcia, com van a esdevenir eh, estos dies. Eh, hem sentit ara també a través dels mitjans de, de comunicació que ens, ens acosteu la, la informació i l'actualitat, la, que, que està havent un repunt en la majoria de, de, de comunitats autònomes, de, de, de ciutats. No sé si ha degut a estos dies també eh, festius o, o que s'han relaxat un poc les, les mesures, per tant, no ho sabem. Que se faça un un anunci de finalització d'un estat d'alarma pues, doncs, indica que tot va anar bé. Jo crec que el que n'hi ha que anar a acorde, i que després abordarem en més... Eh, profunditat és el tema de la, de la vacunació, el que continue aquesta vacunació, que al final és l'única solució per a que realment s'acabi no sols l'estat d'alarma, sinó que tornem o retornem a aquesta tan ansiada normalitat. Uh -huh. Vivina, com veieu el, des del govern aquest anunci de Pedro Sánchez eh, que finalitza ja el 9 de maig i s'està d'alarma de cau, la, diguem, la normativa bàsica en la que es eh, manté tot l'organigrama? Sí, pues, avui també hi ha una reunió de la Comissió Interterritorial en totes les comunitats, una miqueta per a parlar eh, d'aquesta d'alarma de, de, de que de cau. Jo crec que era una mesura ja esperada, sobretot per moltíssimes comunitats, sobretot que viuen de turisme, i també que les xifres que n'hi ha a Espanya en aquests moments, que són, en aquest cas, dels països amb eh, menys xifra d'índex acumulat, ha fet que es puguin prendre ja aquestes mesures. Tot i que després pues, sempre les comunitats van a tenir a tindre aquesta ferramenta que és de poder decretar el tancament pues, d'algun municipi o d'algun espai, eh, ja no perimetralment, de tancar-lo si, si n'hi ha un, una pujada d'aquest índex acumulat. Però jo crec que eh, en aquest moments la situació és que la ciutadania ja està molt cansada jo crec que el sistema econòmic també necessitava ja un respir, una, una xocoteta ja eixida per a poder ja començar a remuntar. I jo crec que aquest és l'inici d'aquest remuntatge que ve acompanyat pues, doncs, vacunació que ja has començat a fer-se ja més massiva, que ja estan assegurant-se l'arribada de vacunes, el que seria al nostre país i sobretot a les comunitats, i per tant això ha fet que se prengui ja aquesta mesura, que jo crec que encara que en aquests moments està siguent criticada per algunes comunitats autònomes que estaven en contra de la pròrroga de sis mesos de l'estat d'alarma en aquest seu moment i que ara estan dient que no. Jo crec que és un moment que s'ha pres ja una decisió per necessitar ja també tant diner econòmic i social també. Uh -huh. Pep, estem parlant que el, el govern, el govern central, deixa en mans de les comunitats autònomes i decisió no? De després de decaure l'estat d'alarma, què és el que va passar? Esperem, esperem que això sigui un bon senyal. No? un bon senyal que estiguem recuperant aquesta normalitat i estiguem vencent la pandèmia no? entre totes i tots. I gràcies també a aquest comportament no? de la ciutadania que ha fet baixar la incidència, eh, acompanyat d'aquesta gran campanya de, de vacunació que per fi sembla que està anant molt més fluidament i per tant dona seguretat a aquestes mesures sempre amb la prudència, no? la prudència de, de seguir mantenint les mesures de, de la mascareta, de, de reduir interaccions, però amb una alegria major que, que l'economia eh, diríem, demana i també la, la ciutadania, que estem evidentment molt cansats, però hem d'anar sempre acompanyats d'eixa reducció no? de l'índex d'incidència acumulada que no hem de, de pujar mai. Uh -huh. Després d'aquesta valoració d'aquestes notícies d'última hora, d'aquest anunci, d'aquesta notícia de, de Pere Sánchez, és ja necessari iniciar el que és el debat al respecte, sobretot d'aquesta vacunació massiva. En principi, anys 1956-57 estan vacunant-se, són les últimes eh, dades que tenim en aquests moments, i precisament, Lidu m'agradaria que comentara com està seguint aquest procés que està mantent en el Museu Faller de Gandia. La veritat és que està anant molt bé. Jo ahir a l'esprada vaig estar visitant-los i van molt ful·lidament. Ahir es van vacunar 1.850 persones i avui es vacunaran fins a 3.332 persones, més o menys. Estem contents per l'assistència. La veritat és que totes les persones estan donant aquelles persones que tenen algun dubte, pues sempre n'hi ha un metge o una metgessa per a poder solventar aquests dubtes. O sigui, jo recomano a totes les persones que es vacunen, que és millor estar vacunats que no estar vacunats. I, per tant, està anant molt fredament. Jo crec que, com sabeu, el procés ja en el professorat que es va iniciar que van vacunar a 4.300 i escaig persones, va anar molt bé i això va ser una miqueta la prova i ara en aquests moments, pues, gràcies d'una manera que també hem unificat totes les, que són les infraestructures, aquelles necessitats que eren pues, en aquest moment informadors, protecció civil, policia local, més el dispositiu de lo que seria l'hospital i centres d'atenció primària, estem parlant de cada torn de més de 20, 20 especialistes que estan treballant vacunant, pues, està donant molta fluidesa i realment eh, estem molt contents. Jo crec que també la ciutadania s'ha donat compte que estem preparats. Jo sabeu que sempre, quan anaves mitjans de comunicació pues, comentava que si arriben vacunes, el sistema està preparat en l'àrea de salut de Gandia per fer-li front a la quantitat que siga de vacunes. Uh -huh. Vicent, també el Museu Faller de Gandia eh, és l'espai elegit, l'espai emblemàtic de la nostra ciutat, és l'espai adequat. Vicent. A veure, jo no sóc qui per a decidir si és l'espai adequat. És un, pla, és un espai ampli que pot albergar, albergar a, a, molta gent, però el més important d'ací jo crec que no és l'espai, és la ubicació, sinó és que se vacune a quanta més gent eh, siga millor. Eh, jo crec que la, la vacunació, evidentment, si posem les dades sobre, sobre la taula, a hores d'ara, sí, no va mal, si sí, sí, volem dir, en el que tenim. El problema és que no tenim suficient per a poder eh, vacunar a, a més gent i jo crec que és el gran hàndicap que tenim en aquests moments que esperàvem arribar, per exemple, al mes de juny, amb un percentatge altíssim o prou alt de, de la gent vacunada i no va ser eh, així, i això és el gran problema, que això afecta, com feien referència al principi també, a una situació econòmica eh, molt greu a la salut primerament i després també a una situació econòmica que estan patint eh, moltes, eh, moltes persones. Per el que nosaltres desitgem és que se, se vacune a moltíssima més gent. Hem passat ara quatre dies eh, festius en la que la vacunació, així a la nostra ciutat, a la Comunitat Valenciana, per posar un exemple, ha estat paralitzada perquè no n'hi havia suficients eh, dosis, perquè no havien arribat encara eh, aquestes dosis. Jo crec que això és el gran error que s'ha eh, fet des del govern central, és la no planificació eh, temporal, el no tindre més opció a, a vacunar, perquè seria lo per a, per a tots i més perquè també ho comentava al principi, també vivim així en una situació estratègica geogràfica com és i vivim del turisme, és que no saben com va ser la temporada eh, turística perquè evidentment la gent va en port, no sap si se van obrir eh, les restriccions d'acotament de, eh, de les fronteres comunitàries per a poder vindre eh, així i això va afectar també moltíssimes, eh, a moltíssimes famílies a nivell eh econòmic. El tema el que no saber quan va estar immunitzada eh, la gent i jo crec que això sí que és un problema que eh, hem de solucionar. En el que tenim estem fent perfecte, però falta moltíssim més per a poder eh anar endavant. Mm. Josep, unís precisament el tema de vacunació i economia, eh pareixen dos dos eh, qüestions que en principi no tenen d'encadenar de la mà, però decididament van de la mà. D'alguna manera, eh, Josep, vegueu que eh, les autoritats, la ciutadania puga veure's un poc eh, uh, orfana del, del tema de, de, de l'acompanyament pues, que puguin tindre les, les autoritats i poder desenvolupar una, un procés com és el de, de vacunació que doni eh, la seguretat a la ciutadania de que la seva economia va continuar endavant. Per a que l'economia vagi bé, la salut ha d'estar garantida i és això el que s'està fent no, amb aquesta campanya de vacunació, que tots haguem volgut que haguera començat abans, haguera sigut més massiva, però, evidentment, la falta de, de suministre, i això eh, la Unió Europea haurà de donar comptes d'aquesta gestió també, eh, doncs ho ha impedit perquè el personal sanitari, evidentment, el que està demostrant a Gandia i a, i a tot el país, és que eh, tenim un personal sanitari capaç, d'abastir i de donar servei a tota la ciutadania si n'hi ha, si ha vacunes. Evidentment, eh, s'ha de garantir aquesta salut per a poder remuntar l'economia. L'economia no pot estar eh, depenent de, de les ajudes contínuament, unes ajudes per a les quals ara eh, avui s'ha presentat la segona fase del, del, del pla resistir que, que, eh, en l'Ajuntament de Gandia i, i tant l'Ajuntament de Gandia com, com la resta d'administracions estan fent una, un gran esforç per donar que és ixa, extraordinari. Ixa cobertura, no? Una, una cobertura no prevista en els pressupostos, no prevista però que, que s'està ahí. Però evidentment cal ja passar a una altra fase, però aquesta altra fase ha de ser una fase de la de, des de la qual no hem de, no hem de recaure més, hem de vèncer la, la, el virus, hem de vèncer la pandèmia i per això aquesta campanya de vacunació és fonamental que eh, arribi a, a la majoria de la població. Per mm -hmm. no massa amb el que deia Vicent, abans que comentava ahir la falta de previsió del govern. Jo crec que eh, Espanya està dintre d'Europa de, i Europa es va fer un esforç per fer una compra. Jo crec que va ser una bona idea en el moment, per a comprar uns preus més assequibles per a tota Europa, per a eh, garantir aquest subministre. Jo crec que va estar fer. Una altra cosa és si l'incompliment. Tenia que subministrar 300 milions de vacunes i ja ha subministrat només 100 milions. Doncs, per tant, això en aquests moments Europa està menys, negociant i treballant en per a dir que vostè està incomplint, ha de complir. Però, per tant, no és un tema dels països, perquè tots els països s'han vist, vist afectats menys, per aquest retall d'AstraZeneca que han incomplit doncs, per diversos temes que habrían de, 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 después supongo que hablaremos, ¿no?, de la, de la empresa esta, que bueno, este es Sin de dos, dos fábricas en, en Inglaterra, una en Bèlgica, que és la que subministra a Europa, i una en Països Baixos, que encara no està homologada, i després té una delegació en Estats Units. Per tant, on té les dues fàbriques, està subministrant com és a Anglaterra. Per tant, estes són uns cinc que ha fet el que seria l'empresa, però no tens que veure en els països en el que seria la planificació i la compra, que en aquests moments doncs ahir també Pedro Sánchez va anunciar aquesta compra, aquesta arribada de vacunes, que estan parlant que només d'agost estarà el 70% de la població vacunada. Estem parlant que ser hablan eh, de este mes 100 millones, después eh, 15, después 25 millones de vacunas, fins a 33 milions de persones que han de ser vacunades al mes d'agost, que estan vacunades. Jo espero que, pues, que compliquen aquestes empreses. També estem parlant que de que s'incrementen més l'arribada de lo que és la vacuna de Janssen i també de Pfizer i el que és Moderna. Per tant, en això jo crec que podrem arribar a aquestes xifres si complixen les empreses. Però bueno, en aquest moment jo crec que la Comunitat Europea està entrat i l'Agència del Medicament està insistint no, de que es complisguen els compromisos que n'hi ha i si no, bueno, pues, prendran també cartes en en l'assumpte, a nivell d'Europa. Però, Lluvina, la, la pressió podria ser major sobre aquestes farmacèutiques, donant la impressió que estan fent, eh, d'alguna manera, el que volen. Estan venent on volen i estan eh, deixant de fer el que volen. Efectivament, per això l'altre dia també el president Ximó Puig va ser molt valent de dir que de vegades pues, farà falta intervindre, o sigui, estem en el mercat de patents, o sigui, si arriba un moment que està incomplint-se, mateixos acords que n'hi ha, perquè al, fi, al cap també Europa i, tot el, i tots els països han aportat diners perquè aquestes vacunes foren possibles. O sigui, hi ha hagut una inversió important pública i encara que una empresa privada ha de ressarcir-se i ha de, de guanyar, mai el mercat pot, pot estar per damunt de la salut de les persones. Per tant, si el mercat no complís en donar el subministre pertinent que necessiten els països, pues, d'alguna manera s'ha d'haver d'intervenir sobre aquest mercat. Perquè al final, si no estem parlant d'un producte que el puguem comprar o tindre més o menys, estem parlant de vida de les persones, i no només a nivell d'Europa, sinó a nivell global. Per tant, en aquest moment jo crec que aquesta opció que el president Ximó Puig va, va ser valent l'altre el al parlar de les patents i posar-ho eh, sobre la taula en el Comitè de les Regions, jo crec que ha sigut un pas endavant important i que d'alguna manera també els Estats Units estan en aquesta línia. O sigui que el mateix eh, president dels Estats Units estava parlant de la mateixa línia d'intervindre si farà falta. Itàlia ja va fer una xocoteta d'intervenció, sabeu, al principi de pandèmia, quan no hi havia, no hi havia productes de, de prevenció i per tant jo crec que és una línia que s'haurà d'encetar si no complixen aquestes empreses, perquè al final el que parlem estem parlant de persones, no estem parlant d'una mercaderia que es pot comprar o vendre. Vicent, eh? en un context de pandèmia t'he sentit, com comentava l'Iudina, mantindre les patents. És hora d'intervindre i dir, pegar un col sobre la taula i dir, ja està bé, vacunes per a tots i obrim una miqueta el, el tema perquè pugui produir a nivell mundial a altres empreses. A veure, jo crec que això és una gestió que hauria igual haver-se fet en anterioritat, vistes les, les circumstàncies. Com bé diu l'Iduina, sí, la gestió se fa a nivell eh, Europa, però així sí, en, en, en Espanya n'hi ha un representat que és el que s'encarrega, n'hi ha un ministeri que és el que s'encarrega també de fer la resta de, de gestions. El problema de, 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 la crítica que nosaltres eh, fet fem és que n'hi ha 17 plans de vacunació totalment diferents. N'hi ha comunitats autònomes en la que ja han vacunat a un percentatge ser algo a la totalitat de les persones majors de 80 anys. Així en la Comunitat Valenciana encara queden persones de 80 anys per, per vacunar. S'ha iniciat per el concepte de la vacuna que, que és eh, d'AstraZeneca un, un altre interval de, de persones, les persones que han nascut en el 56 i en el 56, si no recorde, si no recorde eh, malament. Eh, eh en altres comunitats han optat per, per altres edats o per altres sectors. És a dir, el problema és que n'hi Eh, no n'hi ha un ministeri que posi damunt de, de la taula unitat i cordura, igual que de les restriccions. En algunes són quatre persones, en altres són sis persones que se poden ajuntar, en unes el toque de queda és a les deu, a les dotze, les altres a les vuit de la vesprada, és a dir, que cada un, al final sí que n'hi ha de set plans de, de vacunació eh, repartits per ahir no n'hi ha, ni són, però clar però que, que n'hi ha que posar... Està passant a nivell europeu, està passant també en diversos països, estem veient Alemanya decidis una cosa, Espanya una altra, eh és un contest eh, sí, bueno, diferent. Un que ha entendre que els diferents països prenguin decisions perquè cada un té el seu ministeri de de sanitat i del seu el president de de govern. És és lògic, el que no és lògic és que dins d'un mateix país se prenguen 17 decisions eh diferents eh sense tindre un capital al front, però clar que sí que estem eh d'acord que s'exigisca a les empreses que s'han eh, compromès també, al igual que s'exigixis a les institucions i administracions eh públiques que no aparen eh, ni els caps de setmana ni els festius en el tema de la, de la vacunació, que siga continu i que continuï vacunant a la gent perquè és l'única solució eh, immediata que, que, que se veu per a donar-li claretat a la resta de, de situacions, com és la situació econòmica, que al final afecta moltíssim també a, a, a les persones, que hi ha persones que des de març o des d'abril de l'any passat o estan en un ERTE o han tingut que tancar la seva eh, empresa, no han cobrat ni un sol eh, euro igual eh, d'ajuda pública, o si sigui, han cobrat igual 1.500 euros no es resol... Eh, cap eh, problema i aquesta situació també és molt dolenta per a les famílies que estan veient com eh, han d'anar als menjadors socials a, a solventar el seu, el seu dia a dia. Per tant, sí, s'han de posar eh, damunt de la taula tots les possibles eh, solucions, si fa falta pegar un punt damunt de, de, de la taula eh, o el que siga. També és veritat que exigir també a, a una empresa que ha agafat uns, uns compromisos és, lo, és lo lògic, però igual tampoc la producció pot anar més enllà. En el cas d'altres països, per posar exemples que en tindrem moltíssims, com és Xina, han deixat algunes empreses de, deixar de fer el producte que feien per a dedicar-se a fer productes sanitaris o, o, en aquest cas, també el tema de, de vacunació, per a agilitzar eh, tot això, però això també és una qüestió que li compete al govern, en aquest cas d'Espanya de, o al nivell eh, europeu, de posar aquestes mesures. Mm -hmm. Josep, t'has sentit, ho comentava el eh, tindre 10 plans de, de vacunació en sí. un mateix territori? Això no és el problema. El problema jo eh, el veig en aquest suministre i el veig en que havien comentat que d'esta pandèmia aprendríem. Eh, al principi eh, estaven depenent de les mascaretes de, de la Xina. Mal. Eh, ara hem començat a aprendre i a adaptar nostre, la nostra estructura productiva a, a tindre ixe, almenys una part d'autoabastiment. Però en les vacunes passa igual. Vull dir, quants recursos públics van a, farmacèutiques privades. Això també ho hem de canviar i ho hauríem de canviar dedicant recursos per a la salut de tots a eh, organismes que siguin de tots. I això és un, una lliçó que, que com a ciutadans del món global hauríem de, hauríem de pensar i no estar depenent de, de, no sé, de, les, de que pugen les accions d'una companyia per a hi hagi campanyes a favor o en contra d'alguna vacuna, com hem vist que, que ha pogut passar. No? I, per tant, els recursos públics majoritàriament han d'anar a la investigació que estigui eh, en mans de tots. I, i això és una, una qüestió que pense que els governs en general eh, s'hauran de plantejar. Eh? no només així a l'estat espanyol, sinó a nivell europeu i a nivell global. No podem estar en mans de l'especulació en, en temes de la salut, eh? com s'ha vist ara eh? que l'estat que pagava més aconseguia les vacunes, a pesar del, del contracte. Uah, el contracte ja ja el resoldrem això, en un altre vam, moment. Com dius tu, vam veure en el tema de, de, de les mascaretes i tot, sí. i tot això, jo he sentit també valores que això s'havia convertit en un mercat per el, eh, eh, el que més ofertava era el que s'emportava abans, doncs sabien que això anava a vendre, el problema és que potser no hi ha suficients recursos públics i per això ho ha de fer una empresa, això, no es pot això ho ha de fer una empresa privada, no tampoc podem atacar no, no, a les empreses ara... privades per, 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 per que investixin en, en, en aquest productes. Ensenyament, com a ensenyament, per, a, per al futur, és importantíssim això, que la majoria de recursos públics vagin a organismes en què eh, tots decidisquen no decideixin uns quants en temes de salut. Eh? Estic parlant. Temes de salut és, és fonamental. Ho han fet en altres països, funciona així i ha ja funcionat. Nosaltres hauríem d'anar un poc també a eixa, a eixa línia perquè pense que és eh, el que ens salvarà de les pròximes de les pròximes esperem crisis que, no hi hagi. que puguen vindre. No hi hagi. Bé, esperem, però hem d'estar preparats. I hem d'estar preparats per tindre eixa inversió en investigadors, que precisament l'estat espanyol en té moltíssims, eh? van, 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 van pel món, val? perquè si no n'hi ha prou recursos i això ha de ser una prioritat a partir d'ara. I en el tema de les comunitats autònomes, jo crec que el que no pot ser és que un no reivindique independència que i reivindique, manté les competències i quan les té les competències, quan m'interessa les cojo, quan no no les cojo. O sigui, en aquest moment, ara este matí, ja sentia la ser criticant, no, al president, perquè alçar l'estat d'alarma, eh, eh comunitats que estaven en contra de la pròrroga de l'estat d'alarma, que es van ficar completament en contra. I ara que s'alça l'estat d'alarma, ara ens fiquem en contra de que s'alci l'estat d'alarma. Quan hi han fórmules per a poder continuar si és necessari, si no una pujada en algun espais per a poder ificar normativa para poder controlarlo. Y lo que pasa en el tema de, de la sanidad. Cada, eh, cada comunidad autónoma dispone de sus medios que té del su sistema sanitario, que es muy diferente el de Navarra, es muy diferente al sistema nuestro, es muy diferente del País Vasco, o puede ser comité de Madrid y el modelo tenemos en Madrid. O sea, en Madrid, cuando les interesa, son Comunidad de Madrid, cuando no, que sea el Estado. Que no me funciona, yo hago lo que quiero en Madrid, pero eh, los, los, los aeropuertos que los cierre el Estado. En el Mávore, o sea, eso no puede pot tenir una, una miqueta de coherència. Per tant, la coherència és que dintre de cada comunitat autònoma, en els recursos que cada comunitat autònoma, ha de, de, ha de de quina manera fa la vacunació. I també tenir en compte, clar, l'arribada de vacunes. Eh, aquests tres dies de Pasqua no es va fer vacunació perquè s'havia fet la vacunació de 200 i s'esperava l'arribada de les vacunes Pfizer, que, perquè són les que estan donant-se no, que en el que serien els centres d'atenció primària estan vacunant-se per acabar totes les persones de 80 anys i dependents en domicilis i estaven ja pendent de l'AstraZeneca, que ja arribaven una quantitat important també. I per tant es va decidir fer ja aquesta setmana que s'acabarà el que seria el que, és, en este, que són els anys 55-57, se fa 75-79 anys també vacunació, i també totes les persones ja, la segona dosi des que faltaven de 80 anys i majors de 80 anys, i tots aquells col·lectius que quedaven o que col·letejaven com treballadors socials, eh, persones de dependència, eh, persones de col·lectius, doncs pues, a millor un moment que no s'havien pogut vacunar de policia, d'altres coses de seguretat, tot això aquesta setmana se fica al moment. I per tant, d'ahir ja passem a ja anar baixant el nombre de l'edat de les persones per vacunar. Per tant, jo crec que una planificació ben feta, perquè l'important és que se faci, que se faci bé, que no hagués que estar pegant voltes, com estan en Madrid pegant voltes a un hospital, perquè jo tinc la meva cunyada que l'han vacunada allí, i l'entrava a l'hospital i li pegaven tres voltes a l'edifici fins que arribava l'hora de vacuna, perquè semblava que hi havia més gent vacunant-se, perquè li ho van contar a Sina, o sigui, les que estaven vacunant. Però tant, jo crec que quan les coses es fan ben fetes, planificades, que la gent pugui anar al moment que t'han dit l'hora que tinguis, que puguis entrar i que te vacunen, això és l'important. jo crec que cada comunitat ha d'establir en aquests moments, perquè per això hem demanat ser comunitats autònomes, tenim el nostre sistema i el nostre règim per a poder adequar eh, les infraestructures a cada necessitat en cada moment. Uh -huh. Vicent, eh, estem veient -ho, o han comentat allò del mercat persa, eh, d'alguna manera que important està eh, veient-se que és necessari tindre una, per una pròpia indústria farmacèutica, una vacuna espanyola que d'alguna manera administra a nivell estatal pues, aquestes vacunes que són necessàries i aquests problemes en aquests moments no estaríem parlant si de Pfizer, Janssen o, o Pepito sí, Mandingorra. No, o perquè, sí, no ho sabem. Tot això va relacionat amb la inversió pública que n'hi ha. Que si hi inversió pública, evidentment, per, no podem tindre el que tenim. I per, per això... això, estem parlant una això... vegada més. Tenim investigadors, ho comptar Pep, i per, això per pol·lulant per tot el són món. Són empreses eh, privades que fan la seva inversió i que, evidentment, evidentment, com a empreses privades, i encara que estem parlant de la salut, el que no va anar és a perdre diners. No és per defensar el que està passant, però evidentment qualsevol empresa privada, i això és de primer d'economia, de, de, no va perdre eh, de, de diners, sinó que eh, tampoc me pareix bé que se mercadeixi amb les vacunes ni amb la salut. Sol és per fer un apunt del que estava comentant l'Iduna, ja m'estanyava a mi que no és que era la comunitat de Madrid, és que era Isabel Díaz Ayuso en el debat d'avui. M'ho esperava, però bueno, jo no vaig a fer cap crítica d'això, i el que faig la crítica és de que eh, no s'ha assegut, és a dir, quan uno se posa medalles quan les coses van eh, bé, quan les coses no van tan bé o, o no tan bé com s'espera en el tema de, de, la vacunació, el que no se pot tirar la culpa és als demés i, i el que, el que passa. Així també han vingut a través dels aeroportos molts estrangers i en canvi els propis de la comunitat autònoma no podien menetjar-se a, a altres comunitats i entraven pels aeroports de la comunitat valenciana. Han vingut també molts francesos així i, i el problema no, jo no li dic que siga de, de Ximó no, el problema és del, del, de l'estat no espanyol, perquè és qui controla els, els, aeroports, que és una competència muy francesos, muy francesos de l'estat no espanyol. Però sí, però el que ha d'haver, per supos que n'hi ha d'haver eh, més inversió pública, però la dic eh, eh, més. Ara tenim, estem tenint també uns eh, problemes a l'Hospital de Gandia, als hospitals de la, de la Comunitat Valenciana, i m'imagino que també passarà arreu de tota Espanya, però nosaltres ens preocupem del que, to, del que ens toca més, més eh, a prop. I és que està també, també molts retrasos en el sistema sanitari, en operacions, ho sabem nosaltres eh, eh justament, per tota la situació, i no s'ha reposat, és a dir, comentaven que els... els eh, eh els enfermers, els sanitaris, evidentment estan molt cansats, porten molt de temps lluitant contra això, no se'ls pot exigir eh, més, el que n'hi ha que fer és reposar i posar a moltíssima més, més gent. No ho ha fet la comunitat valenciana, està fent molts, molts retrasos, evidentment si se deriva a persones per al tema de la vacunació, que és el que toca perquè hem d'anar a una vacunació massiva, s'està igual deixant eh, de costat posar més gent per a solucionar els problemes que ja venien de l'any passat, que són els retrasos en, en, operacions, l'assistència a altres dolències, que a vegades ens centrem tot en coronavirus, en coronavirus, i deixem altres dolències que, que existeixen, i això també és una situació que s'ha de solventar. No hem de deixar de costat altres dolències, eh, altres operacions que estan pendents per a eh, centrar-nos única i exclusivament en, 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 això, que per desgràcia n'hi ha persones també en, en la UCI, se moren eh, persones també d'altres eh, malalties i hem de posar també recursos públics perquè el dia i això el tenim a l'abast ja els sistemes sanitaris, un sistema sanitari públic, les comunitats autònomes, l'Estat, els països han d'invertir en això per donar-li solució a l'actualitat, no al que vindrà demà no, a l'actualitat de que passa a dia d'avui. El Partit Popular no pot donar exemples de model de sistema sanitari perquè vostè el que van fer va ser privatitzar la sanitat pública en aquest sí, però, cas de, de la Comunitat Valenciana però, i és allà estan... No, és que, això, és que jo, per exemple, és, és veritat, privatitzant-los. Jo, per, exemple, el que està comentant, la nota, la nota de... No jo me sembla la seva nota d'ahir, no sé com la qualificaria d'esperpèntica. Jo crec que en aquests moments que un sistema sanitari que ha estat mantenint suportant una càrrega és tremenda, perquè estem parlant que s'han tingut que transformar els quiròfanos en sales UCI, en més de 49 places de sales UCI en tot moment, que ha estat aguantant en tot moment un, tots uns metges que han tingut que passar de ser especialistes a anar a fer seguiment de PCRs o a reforçar en eh, centres de primària i que han tingut que deixar la seva especialitat per anar a reforçar per el tema d'aquesta pandèmia. Jo crec que aquesta nota de premsa que puja 183 persones en la llista d'espera, me sembla que és ridícul. Perquè el que tenen que fer és aplaudir a aquests professionals que han no, estat... Tan... Nosaltres sí, sí, no no, ser professionals. Espera, no, no, que, que no, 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 però... Que, que no, la inversió, que estic la inversió jo, estic de parlant, la conselleria mire, en sanitat. Això parlant, és el que falta. Més no professionals, no que no m'agrada que es quede... Es, que nosaltres, no, atr... no, estic nosaltres estic avalem... El... Que... El... si parlem més tots a la vegada no, no s'entén. Jo no li he no eh, tallat a vostè. Estem parlant que en aquests eh, dies, quan la pandèmia s'ha reforçat en més de 60 persones a l'hospital en tot moment, aquelles persones que han fet falta s'han contratat per a poder endavant aquesta pandèmia, i això no ha fet mai en la seva vida el Partit Popular. I el model del Partit popular és un model de falta d'inversió, de falta d'investigació tant a nivell universitari com a nivell d'empresarial i és una, una falta sempre d'aposta per l'empresa pública i per el sistema públic i això és el que fa el Partit Popular quan està governant i aquells, aquella forma d'actuar és el que ha portat al sistema sanitari com hem tingut que està remuntant ara gràcies a la, a la gestió nova que n'hi ha a, lo que a la Comunitat Valenciana. Entenc que ara Vicent voldrà retrucar però en qualsevol cas s'havia quedat Pep en la, en la paraula, en la, en la boca, assistint a aquest debat entre Partit Popular i eh, no, Partit Socialista. Però, però, però... Que està clar que tots estem d'acord que s'ha d'invertir en salut. Eh? També, eh, Vicent ha comentat que, que si n'hi ha 17 plans i no sé què, el que sí que n'hi ha és infrafinançament dels valencians. I per això no hi ha prou recursos en sanitat per als valencians, a pesar de la bona gestió que s'està fent des del govern del Botànic. I en això hem d'estar d'acord tots, que els valencians reben menys per a poder invertir en salut. Això estem d'acord és eh? sí. pues una reivindicació que hem d'estar d'acord. Així sí a Gandia i a Madrid, també. Val? Tots. Sí, I aconseguir-ho ja. Abans, el govern del Botani porta sis anys governant. No és nou tampoc eh, d'ara. I abans, quan estava el Partit Popular en el govern d'Espanya, sí que agafàveu la pancarta de financiació autonòmica i tot això al carrer, i ara no. Cada també és problema i nosaltres va a missir també en la, en la pancarta també. També. eh contra Mira, contra el govern del Centre Popular, però sí, ha sigut, ui, per claro. dir, avans serem el Merrell vindre dir que nosaltres no. també apoyem que el presupost que la, la comunitat Valenciana està eh infrafinanciada i això és un hàndicap, és un problema importantíssim però... a l'hora dels recursos públics en educació, en, educació, en sanitat, claro. en recursos socials, en tot, si això, que això jo crec que no és una discussió que tenim que tenim ningudes que estem des que estem així. Claro, però, però de, sempre falten falten també és una cosa que en hem de tindre present. Vull dir, quan, com es diu que no n'hi ha prou recursos en sanitat, evidentment també té a veure amb vici finançament, que no és qüestió d'un mes, és qüestió de molts anys. Mm -hmm. I que això ha repercutit, òbviament, en, en aquestes infraestructures eh, que tenim on on. El dia que hi ha prou sense centre de salut. Mateix, gràcies. El del Govern del Botànic, o sigui, no no d'oblidar-ho, el nou centre de salut es fa gràcies al Govern del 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 Botànic, que el Partit Popular va tancar aquest hospital i li va llevar la llicència, eh, si és centre de salut. Més allá de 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 polític uh -huh. que madria, eh, eh, a qüestió, digam, pràctica, Una, un de, un usuari d'un centre de salut eh que estigui esperant eh la vacunació inicial i el procés de vacunació li domina, què és el que té que que correr? Eh, té que revisar si està inscrit, no està inscrit, com com és el com és el procés? Una persona està esperant en casa, com sap que ha d'anar a vacunar-se? Sí, bueno, en principi, comentar-vos, eh, hi ha les persones que, que són més majors que estan rebent per telefonada dels centres d'atenció primària. Les persones de 80 anys, 75 a 79 anys, van a ser vacunades en centres d'atenció primària, perquè estan rebent la vacuna Pfizer o la Moderna. I aquestes persones, inclús, com si són dependents o tenen algun tipus de discapacitat, va, ser va a domicili. Aquesta persones reben una telefonada, perquè per l'edat comprenem que a vegades un SMS no es pot... Fer, però aquells que, per exemple, en algú de 50, eh, 56, 56, que està en Seara, si han rebut un SMS per, eh, per, en què li indica el dia, l'hora i l'espai on té que anar, i també el dia i l'hora de la segon dosis, quan se li posarà també. Aleshores, el que és important és que la cartilla que tenim nosaltres, aquesta targeteta, que la tinguem actualitzada en el número de telèfon i en la nostra adreça. Eh? De vegades, potser, hem canviat el telèfon i no hem pensat en tocar al centre de salut. Com actualitzem aquesta qüestió? Sí, de tocar al centre de salut? Sí, toca al centre de salut i a partir d'ahir se diu eh, he canviat la meva targeta i s'actualitza i se li canvia de seguida. Eh? Uh -huh. o sea, en aquest moment estan, o sea, hi ha un call center també per, a, eh, per acumulació de, de cridades perquè no hi hagi problema però això se fa automàticament i no hi ha cap problema de, de renovar. Per això és vigilar, eh, mirar la nostra targeteta, és mirar la targeta que tenim, mirar si tenim bé els datos. Si no els tenim bé, és tocar el telèfon que hi ha allà darrere la targeta i dir, mira, jo he canviat aquest telèfon, ara o la meva adreça no és aquesta, eh, de manera que se puga actualitzar. Esta, jo crec que un dels temes que ha fet molt bé la Cuta Valenciana en aquests moments és que tu pots consultar eh, tant en la pàgina web eh, primer, que quan vas a vacunar-te, què has de fer abans, mateix, que és important com anar vestit, sobretot eh, quins símptomes que pot passar-te, perquè després tingues, si pots tenir una miqueta de calentura, què has de fer. Després també pots baixar-te el teu certificat també una vegada estàs vacunat. Jo crec que aquesta línia s'ha treballat molt bé des de la Conselleria de Sanitat i, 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 és molt fàcil accedir tant a la informació per a saber doncs, quan anem o doncs, que anem a trobar-nos i què ens pot passar, què passa si tinc un boquet de calentura, què m'he de prendre, tot això està molt ben especificat. I després també, en qualsevol moment, aquella persona que tinga dubte, quan vaig a vacunar-se de, bueno, jo pues he passat una quimio i tal, no sé què fer, ja sempre ho metge, una metgessa allí, que tindran, ella li pot consultar, me jo he rebut la vacunació, però fa de, de, tres mesos m'han donat quimio, me la puc posar, no? I en aquest moment li diran si se la pot posar, si no. O sigui que no tinc cap problema en anar, a l'hora de la cita i allí consultar-ho i si es decidís que la doctora doncs no se li posa, se li aplaça fins que passa el temps. Important atendre aquests consells pràctics. Eh, en qualsevol cas, estem quedant-nos ja sense temps. Sí que m'agradaria iniciar una última ronda a mena de conclusions en representants polítics. Eh, Josep, conclusions al respecte d'aquest inici del procés de vacunació massiva. Ha demostrat que el personal sanitari estava capacitat, per tant, eh, s'està demostrant també que la ciutadania està responent i, i acudint a vacunar-se perquè és eh, garantia que eh, a poc a poc eh, aconseguim aquesta immunitat eh, comunitària que facilitarà el retorn a la normalitat que tant, que tant desitgem. Per tant, eh, com molt bé ha dit Lidovina, qualsevol dubte eh, s'aclarix allí mateix amb el personal sanitari i, i qualsevol símptoma que es pugui tindre després també en, en el contacte amb, amb qualsevol metge per tal de aclarir aquests dubtes que puguen haver, però evidentment eh, és con, con totes les vacunes i per tant hem d'anar amb aquesta sensació de, de, de confiança en el, en el nostre sistema sanitari perquè la veritat és imprescindible eh, que molt pront estiguem totes les persones vacunades. Uh -huh. Vicent. Jo ho resumiria en vacunació, vacunació i vacunació. És l'única solució que tenim per a fer front primerament a, a la salut, que és el més important, i paral·lelament a la qüestió eh, econòmica que estan patint moltes, eh, moltes famílies, que no s'apare ni un dia de, de vacunar si, si és possible. I jo crec que també la nostra tasca com a representants públics és eh, convidar a la gent a que sí que és, sí que es vacuna perquè és l'única eh, via per a intentar tornar a aquesta normalitat tan ansiada que tots de, desitgem i per a que tot pues, eh, continuï amb la vida que coneixíem abans de, però passa, ja dic, per vacunar, vacunar i vacunar. Illumina. Sí, però pues jo crec que si se complissin no, aquestes negociacions que s'han fet des de la Conselleria i el president Ximo Puig de que el subministre siga de 3 d'abril a l'11 més de 244.000 dosis, 120.000 de l'altra i un milió ara ja, que s'ha gestionat ja de Janssen, jo crec que això ja és un procés imparable i eh, que hem a ja a un procés continu de vacunació, que és el més important per, d'alguna manera, retornar a la nostra economia i, sobretot, el tema més important a la normalitat en la vida social de les persones. No? Jo crec que el poder tornar ja, jo els jaios a abraçar els els fills, als seus nets, jo que és el més important, i per tant esperem que s'hi puguin complir aquest pronòstic. Agrair al sistema sanitari el treball que estan fent, jo crec que és un esforç eh, mateix, extraordinari que estan fent, jo no me canse mai de repetir-ho, gràcies a Salut Pública, Atenció Primària, a l'Hospital de Gandia, a tots els treballadors treballadores per la tasca que estan fent, i a la ciutadania també per, per anar, és important anar, que no tinguin por perquè aquest percentatge que està sortint, a lo millor de casos que estiguin trombo que està preocupant molt la gent, és millor tindre la vacuna que no tindre-la. Si no, un hauria de visitar l'hospital quan ha estat les UCIs plenes de persones amb coronavirus, el greu, el dur que és aquesta malaltia. Per tant, la base per a estar bé és vacunar-nos i així anirà tot bé, i l'economia també, i el que seria la nostra societat i la nostra ciutat, sobretot, que és per la que nosaltres lluitem. I tornar a aquesta ànsia de normalitat que estàvem comentant. Lluvina, Vicent, eh, Josep, gràcies per estar una setmana més amb nosaltres nosaltres i a tots vostès ens emplacem a la setmana que ve, així, a l'anàlisi.